hem fet l'aprovació també de la nova, dels nous estatuts, de la modificació d'estatuts de la CM per poder-nos adaptar als nous temps amb les noves estructures que també hem aprovat, la nova imatge corporativa o el que seria el pla de mandat. Un pla de mandat derivat amb 100 accions que marquen l'agenda municipalista i que tenen la missió clara de treballar per l'acció climàtica, per la qualitat de vida i per la prosperitat durant els propers 4 anys. Tenim molta feina a fer i la farem. Una tasca ambiciosa que ni volem ni podem fer sols. Al contrari, necessitem i volem l'ajuda de tothom, perquè no hi ha res més important que treballar per als nostres veïnes i veïns, per millorar el dia a dia i fer realitat el projecte del món local arreu del país, en tota la seva diversitat i tota la seva riquesa. Perquè abans d'alcaldes i alcaldesses som servidors públics, ciutadans i ciutadanes que hem decidit dedicar un temps de la nostra vida a ajudar a les veïnes i els veïns, a transformar carrers i places per fer un millor municipalisme i amb ell un millor país. I volem posar en valor tot aquest esperit de servei públic per a projectar-nos al futur. La Catalunya que ens imaginem pels propers anys és un país sostenible que garanteixi la qualitat de vida de totes les persones, vinguen d'on vinguen i siguen com siguen, i que fomenti que la prosperitat arribi a tots els racons dels nostres pobles i ciutats. Aquesta és la gran missió del municipalisme català i és l'objectiu pel qual treballarem incansablement des de l'Associació Catalana de Municipis, una agenda municipalista basada, com diem, en l'acció climàtica, en la qualitat de vida i en la prosperitat, i que es nodreix a través de les 100 accions que hem aprovat com a document dinàmic de l'agenda municipalista per en aquests propers anys. Per aconseguir-ho, ens dotarem de noves eines, recursos i serveis per posar en valor el servei públic municipal, per acompanyar els ajuntaments en el seu dia a dia i per contribuir a uns pobles i ciutats millors en un país que volem pròsper, cohesionat i radicalment democràtic. Volem fer al vostre costat un gran salt endavant. Tots i totes sabem que ser alcalde no és tenir el poder, el protocol o el reconeixement. Ser alcalde és tenir responsabilitat i vocació de servei, alhora que moltíssima passió per servir als nostres conciutadans i conciutadanes. Ho sabem bé. Per això, quan vaig arribar a la presidència de l'ACM, ara fa quasi 5 mesos, ens van marcar com a objectiu enfortir l'entitat, l'ACM, per servir-vos millor, juntament amb l'equip que m'acompanya, que hem presentat abans, amb els diferents vicepresidents, responsables d'àmbit i equip directiu, i per servir millor a través de totes les persones que formem la gran casa de l'ACM als nostres conciutadans i conciutadanes. I és precisament amb aquesta visió la que avui hem aprovat el pla de mandat del municipalisme català 2020-2024. Perquè estem convençuts que la millor forma de defensar el país, de treballar per les nostres veïnes i veïns i per fer possible l'equilibri territorial és enfortint el municipalisme. I en aquest sentit ens ratifiquem en ficar el màxim esforç perquè aquest enfortiment vagi encaminat a teixir una única veu del municipalisme del país. Compromís ferm i explícit de l'ACM. Com diem abans, amb l'aprovació del pla de mandat, un cop aprovat, ja demanarem oficialment a la Federació de Municipis de Catalunya crear aquesta comissió bilateral per a trobar tots els punts que ens enforteixen conjuntament de cara a caminar en aquesta única veu del municipalisme. Consellera, des del municipalisme català no reclamem competències, recursos i eines per simple egoisme, sinó per servir millor a les nostres veïnes i als nostres veïns. Però tampoc ens volem quedar només en la demanda. Els municipis són la primera porta d'accés a les demandes i les necessitats de la ciutadania i l'eix a partir del qual vertebrem el nostre país. Tot això ho volem fer sense perdre de vista l'Agenda 2030, el full de ruta cap al desenvolupament local sostenible, alhora que compartim els valors de l'excel·lència perquè no en tenim prou en fer-ho bé, de la integritat, perquè el servei públic no deixa lloc a les ombres, o, en aquest cas, la proximitat, ingredient i ADN del nostre món local, així com la igualtat, perquè no podem admetre cap discriminació ni cap desigualtat de cap tipus.
I per això us convido a tots i a totes, ajuntaments, consells comarcals, diputacions i la resta d'ens locals i a tot el municipalisme català en general a fer-nos corresponsables no només del futur dels nostres municipis, de les nostres carrers i de les nostres places, sinó també del futur del país. Perquè no només sabem i volem gestionar, sinó que volem ser aliats per fer una Catalunya millor. Aquesta és l'autèntica força del municipalisme català. El municipalisme català vol ser l'aliat estratègic del país per avançar junts en els molts reptes que tenim, nacionals, socials i també globals. Però sobretot volem impulsar l'agenda municipalista per construir, per sumar i per projectar-nos com allò que som, el món local, en positiu, constructiu i incansable al servei de la nostra gent. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per compartir esforços plegats, per sumar la força del municipalisme i per mirar cap endavant per a un país millor. Gràcies, consellera, tens la paraula.